La Societat Cooperativa Agrícola Catòlica de Campos, que té en l'actualitat de més 200 socis i que enguany compleix 100 anys, ha estat una de les aturades de José Ramón Bauzá. Aquí Bauzá ha compartit amb pagesos i ramaders projectes i reivindicacions. El sector li ha reclamat al president més atenció i ajudes al camp per evitar el seu abandonament. Hauríem de veure més si per una banda amb ajudes o no sembla que per sostenir el camp, perquè si aturam el camp, jo dic que aturam el Jardí de Mallorca, perquè els estrangers venen i moltes cides, arbres florits i molta cosa, però des de luego, és que som els jardiners de Mallorca, som els pagesos. José Ramón Bauzá ha recordat que les illes són la comunitat que primer paga les ajudes als pagesos. El president ha explicat també que la nova llei agrària que prepara l'executiu i que espera tenir aprovada a final d'any pretén obrir la porta a noves alternatives de negoci per als pagesos. És una eina més que fins a la fetge no havien tingut la gent del camp i la pot aprofitar molt perquè pot tenir usos que fins a la fetge eren impensables i que a més no és que no fossin impensables sinó que qualcú no volia que s'atenguessin aquests usos. Se pot fer una venda dels seus productes sense intermediaris. Després, Bauzá, acompanyat del Batlle de Campos i la resta d'autoritats, ha visitat les obres del nou depòsit d'aigua que abastarà el municipi i la mancomunitat del Migjorn. Una infraestructura que, com ha recordat Sagreres, reclamaven des de fa anys i que es preveu estigui enllestida en un mes. Era una infraestructura que perseguíem des de l'Ajuntament de Campos i des de la mancomunitat Migjorn des de fa més de 10 anys, perquè teníem l'antic depòsit que no teníem manera d'aturar el seu funcionament per poder-lo arreglar. La visita de Bauzá al municipi ha començat a primera hora del matí a una de les indústries més conegudes de l'illa, l'emblemàtica fàbrica de gelats Jop. El més fort que tenim nosaltres és pot de litros en aquesta seva. D'això fem uns 350.000 anuals. La ruta ha finalitzat al Club Nàutic de la Ràpita.